La votació de popularitat. Ostres, no se m'acudeix res. No sé de què podem parlar a la pròxima revista de l'escola. Ei, Yumeko! M'he passat la nit pensant. Què et sembla una enquesta sobre la popularitat dels mestres? Ah, una enquesta de popularitat? Sembla molt interessant. Què? Anava a dir-ho, Yumeko. Jo també penso que és molt interessant. És estrany, però de vegades en Kenichi té bones idees. Maleït siga. Qui us penseu que serà el mestre més popular de l'escola? Sens dubte serà la mestra de música. És bonica, té bona veu i és molt simpàtica. I vejam què us sembla el nostre mestre. Què? Ni de broma, segur que serà l'últim, perquè cada dia ens posa més deures. Li encanta fer examen sorpresa i es posa histèric si treus una mala nota. És el pitjor. T'he sentit! Què? Tan mala fama tinc, eh? Ai, no, vull dir, em sembla que no és veritat. Saps què, Kenichi? M'agraden les persones sinceres. Els que no diuen mentides són els millors. Ai, però què li ha passat? Nois, espereu-vos un moment. Ah, el mestre. Què? Us ve de gust que anem a prendre alguna cosa? Què? Vol dir que vostè ens convidarà? Sí, naturalment. Ei, això no passa ni una vegada a l'any. M'agradaria, però ara tinc classes particulars. Va, aneu-hi tots dos. Adéu. Una llàstima. Hola, Kenichi! A on aneu? Hola, Jinzu. Mira, el mestre ens convida a berenar. Oi que no li fa res que ells vinguin també? Home, esclar que no. De veritat? Ostres, que bé! Visca, visca! Una mica més tard. Ai, ai, ai. Ui, estic a punt de rebentar. Ja no puc més. No em puc ni moure, però m'encrespiré un altre. No entenc com et pot cabre tot això a la panxa, Kamumaki. Per cert, Kamumaki, què? Com va la votació de popularitat? No em pensava que li importés tant la votació. Ara entenc per què ha sigut tan generós. Ens ha convidat perquè el votéssim, oi que sí? No podem respectar-lo com a mestre si fa aquestes coses, però canviarem d'idea si ens torna a convidar. Què? Què li passa, senyor mestre? Diu que vol parlar amb mi? Hola, Tori, t'estava esperant. És que tinc, saps... Molt bé, d'acord. Sisplau, ajuda'm, Tori. Tinc ganes de ser el mestre més popular de l'escola. D'acord, si m'ho demana vostè, faré tot el que pugui per ajudar-lo. Dimoni d'agost! Ja veuràs què et passarà si li fas mal a la Yumeko! Espera't, Kamumaki! No cal que t'hi barallis. Tant si és un gos com un gat, l'has de tractar bé perquè t'estimi. Molt bé, bonic, ho has vist? Mira com em fa cas. No entenc què passa. Gràcies, senyor mestre. Deu tenir el cor ple d'amor pels animalets. Esclar, sóc un home normal. Oi que tinc raó, Kenichi? Kamumaki? Oh, i tant, si tu dius, segur que és veritat. Què me'n diu? Ha sortit bé, no? Tot ha sigut gràcies a tu, Tori. Bé, avui ho deixem aquí. No penso posar-vos deures fins d'aquí a unes setmanes. Estudieu molt vosaltres mateixos. Per cert, encara feu allò de la votació, no? De fet, no... Sap, senyor mestre, miri, pensant-ho bé, és millor recollir els vots, no tan sols de l'escola, sinó de tot el barri. Què? Si ho fem a l'escola, segur que guanya vostè, i això no té gràcia. Yumeko, Kenichi, hi esteu d'acord, oi? Home, esclar que sí, serà més divertit. Sí, és més emocionant escollir la persona més popular del barri. De tot el barri? Nini, senyor mestre, m'alegro que vostè hagi guanyat més popularitat últimament. Què li passa? Tori, fes-me el favor de tornar-me a ajudar. Des que vaig néixer mai no he arribat a ser número 1 ni he guanyat mai cap primer premi. Sisplau, ajuda'm a aconseguir ser l'home més popular del barri, amic meu. Amb allò que vam fer ja no n'hi ha prou. Vaja, què farem ara? Atenció, veïns del barri, bona tarda. Disculpin per les molèsties. Venim a recollir deixalles. Per educar l'esperit net i sa, hem de cuidar bé el nostre entorn. I col·labora el senyor mestre de l'escola Midori. Ah, bon dia, emporteu-vos això. Sí, senyora, ara Gràcies. mateix. Què dius? Una enquesta de popularitat? Saps que m'han dit que si guanyes la campanya de neteja et regalaran un equip de vídeo? Què? Un
un vídeo com a premi? Jo també m'hi apunto, per què no? Val la pena. Atenció als veïns! Per mantenir el barri net, jo, el verdolaire, recolliré les deixalles. Què? Qui crida? Ara, em dedico a la campanya de neteja del barri. Deixaré els carrers com un mirall. Escolti, agent, em pot dir què fan? Que no ho saps? És un concurs de neteja del barri. Qui hi contribueixi més guanyarà l'enquesta de popularitat i un cotxe. Què? Ser la nostra enquesta? Ah! Us en recordareu, Em votareu a mi, oi que sí? Jo no dic res, oi que no? L'enquesta només era una broma. Fins i tot s'hi ha ficat la Tori. Si ara els diem la veritat, segur que ens obligaran a arreglar tot això. Quin desastre! Atenció! Bona tarda!